Parem atenció ara a altres assumptes. La Fundació Miram, una entitat d'iniciativa social que treballa per a millorar la vida de les persones amb autisme, ha posat en marxa el programa Comitea, una proposta formativa que busca integrar este col·lectiu en la societat i en el món laboral d'una manera autònoma. Emoció i nervis abans de començar el taller d'avui. Estos alumnes amb autisme aprendran a fer pa. I el que volem és donar-los l'experiència per a que ells proven si això els agrada o no, per a poder preparar-los millor per a que això poguera ser el seu futur. Pablo ho té clar des de ben xicotet. Tenía como 8 o 9 años y vi vídeos de canales de cocina. Y yo quiero ser repostero. Víctor anava per un altre camí. Mi sueño era ser maquinista, maquinista de metro. Però la vida canvia. Yo en un futuro quiero trabajar como de cocina. Són ells els que ens diuen, és a dir, que ahí és on els agradaria aprendre. Nos lo pasamos muy bien haciendo muchas comidas. Así, cuando llegamos a casa compramos algo y ale, a comer. Y tenemos un chef que és un crack. És Jesús. Totes les persones no som igual, però tots podem arribar al mateix lloc, ¿no? Al final. Amb més o menys ajuda. En algunos casos necesitan apoyos visuales. Diana, mira, estamos en el paso 4, ¿qué toca? Cocinar, muy bien. Esta iniciativa busca trencar l'estigma social que pateixen les persones autistes. La societat s'està perdent oportunitats molt bones d'ells, no?